Hola, bon dia a tots, benvinguts a una nova classe de naturals. Bé, avui anem a veure la respiració. Ens dirigim a la pàgina 10, val? I anem a veure la respiració, que formaria part del procés digestiu. Val? Com vam dir, per a l'obtenció d'energia necessitaven més nutrients i necessitaven la presència d'oxigen. Val? Bé, com sabem, sense energia no podríem viure i les cèl·lules necessiten l'oxigen per a formar l'energia. Bé, aleshores la respiració, com tenim al llibre, és el procés que serveix per obtindre l'oxigen de l'aire. Respirem, arrepleguem l'oxigen i a dins ja anem processant. Ara veurem com es realitza. Bé, la respiració es realitza a l'aparell respiratori, que està format per les vies respiratòries, que són els conductes per on passa l'aire, i els pulmons, que són els encarregats de fer aquests processos. Bé, així per comprendre millor, anem a veure la diferència entre la respiració i la respiració cel·lular. La respiració, com a tal, té lloc a l'aparell respiratori, és a dir, entra per la boca, va als pulmons i es fa. El procés mitjançant el qual s'aconsegueix oxigen de l'aire. Nosaltres inspirem l'aire i arrepleguem l'oxigen i expulsem el diòxid de carboni. I la respiració cel·lular té lloc a la cèl·lula, on aquestes cèl·lules combinen l'oxigen i els nutrients i expulsen energia i diòxid de carboni, que això ho vam veure l'altre dia. Bé, les vies respiratòries. Les vies respiratòries són, com hem dit, els conductes que es permeten que l'aire entre dins del cos. Comença per les fosses nasals, que com podeu veure en la foto, estan connectats amb la boca. Aleshores, per això podem respirar pel nas o respirar per la boca, perquè a la part de la faringe, que és la part de la gola, la part d'aquesta, ahí s'uneix les fosses nasals en la fossa bucal. Aleshores, entra l'aire, va a la faringe, passa a la laringe, que estaria així, més o menys, l'ou que tenim els homes, i les dones menys pronunciat, les xiques menys pronunciat, però també el teniu. La tràquea, i després passarien als bronquis, que són com unes xicotetes canaletes que hi ha, i passen als bronquiols, que encara són més xicotetes, que estan ja dins dels pulmons. Els pulmons són dos òrgans que es troben al tòrax. El tòrax és la caixa toràcica, seria aquest tros d'ací, el tòrax. L'esquerre és una miqueta més petit que el dret, perquè en la part d'esquerra sabem que el cor té forma cap a l'esquerra. Bé, els pulmons i el cor estan protegits per la caixa toràcica, que la protegeixen les costelles, l'esternón i demés, de diversos ossos, l'estern, les costelles i per darrere la part de la columna vertebral. I bé, l'interior dels pulmons està ple d'un nombre enorme de bronquis i bronquiols, que és el que hem estat mirant. I al final dels bronquiols es troben els alvèols pulmonars. Són aquells amb parets molt primes que estan recoberts de capil·lars sanguinis. És on té lloc l'intercanvi d'oxigen, de l'intercanvi de gasos, que ara veurem el que és l'intercanvi de gasos. Entra l'oxigen i ix el diòxid de carboni. Bé, pàgina 11, els moviments respiratoris. Per a inspirar aire, el cos té que fer una sèrie de moviments. Si nosaltres quedem parats, l'aire no entra, tenim que absorbir-lo nosaltres, que són els moviments respiratoris. Que tenim la inspiració, que és el procés d'inspirar, de prendre aire de l'exterior, la caixa toràcica s'expandeix i amb aquesta els pulmons es fan grans, els pulmons és com un globus. En el moment que entra l'aire, els pulmons s'inflen, i després l'expiració, la caixa toràcica es contrau i els pulmons es fan més xicotets. Això fa que l'aire isca, és com si agarrem un globo, l'inflàrem i després l'apretàrem per a que isca. Quan apretem la pasta és que l'apretem tota per a que isca la pasta, doncs el mateix passa als pulmons. S'arrupixen per a extraure tot l'aire.
Els moviments respiratoris intervenen diversos músculs. El diafragma és un múscul en forma de mitja lluna, no sé si teniu... teniu una foto, no es veu massa bé, però és un múscul en forma de mitja lluna que el que fa és apretar els pulmons. Està a la part de dalt dels abdominals i a la part interior, a la part superior però interior, darrere dels abdominals. Separa el tòrax de l'abdomen, és el que separaria la part dels pulmons de tota la resta d'òrgans. I després tenim els músculs intercostals, que serien el serrato, per exemple, que està entremig de les costelles, són els que fan els moviments de les costelles i ens apreten i deixen extraure i contraure els pulmons, i els músculs abdominals. L'abdomen també apreta el diafragma i tot això fa que els pulmons puguen fer-se grans o fer-se petits, aleshores arrepleguen aire de l'exterior i el puguen expulsar. L'intercanvi de gasos hem dit que es donava en els alveols pulmonars. Aquest intercanvi és quan l'oxigen entra, es processa i es trau diòxid de carboni. Amb cada inspiració l'aire recorre les vies respiratòries, arriba fins als alveols pulmonars i és on té lloc l'intercanvi de gasos. L'oxigen és l'aire que passa dels alveolos a la sang i el diòxid passa al revés, de la sang als alveols i s'expulsa, és el que expulsa. Com a resultat d'aquests intercanvis gasos, la sang que passa pels pulmons es carrega d'oxigen i queda lliure de diòxid de carboni. La sang arreplega l'oxigen als pulmons, passa per tot el cos, fa el procés cel·lular, arreplega el diòxid de carboni i el tirem. Doncs bé, ahí tenim l'activitat d'intercanvi de gasos, vull dir, tenim les imatges, i bé, activitats. Activitat 1. Escriu en ordre el camí que segueix l'aire quan entra al cos, des de les fosses nasals fins als alveols pulmonars i què segueix quan neix. L'ordre seria fosses nasals, faringe, laringe, anem ficant primer, segon, i quan arriba el contrari. És totalment el contrari. Facileta. Escriu les oracions que es formen unint les tres columnes. Durant l'expiració, els pulmons disminueixen, augmenten, i l'aire entra o l'aire eix. Fem dos frases únicament. I bé, la 3. La 3 teniu que buscar en l'ordinador o en el mòbil, entreu a Google i pegueu una miradeta, quant d'aire poden contenir els pulmons. Buscarem, ens eixirà de tot, perquè clar, els pulmons d'un nen petit són més petits que un gran, però mirar més o menys quina capacitat en litres quina capacitat en litres d'aire tindria els pulmons, o bé un pulmó o els dos pulmons. Doncs bé, això seria tot per avui, activitat 1, 2 i 3 de la pàgina 11, recordem, busquem per internet i demés. Bé, respecte al repte d'ahir, bé, aquesta seria la solució, el de llevar les formes, i bé, i el repte d'avui seria suma de columnes. Suma un membre a la primera columna amb un de la segona i un de la tercera per aconseguir com a resultat un de la quarta. És a dir, buscarem un de la primera, un de la segona, un de la tercera i a veure quin de la quarta ens dona. Recordeu que no estan rectes, tenim que anar buscant, fer una miqueta, pauseu el vídeo, mireu, us ho apunteu i demés. Doncs bé, això seria tot per avui. Moltes gràcies. Adeu.